Hola, sóc en Matí Crespí. Ivan Ramés. Ei, Ivan, com anem? Va bé. Estem convocat? Sí, dia 16 de juny, a Inca, ens han convocat per una llum per Nepal. Tenim un partit, és el partit més important de la temporada, hem d'acudir tots. Ens hem d'animar i hem d'acudir a Inca tots, més la nostra plantilla i la veritat que és un dia molt important per aquesta nina i esperem que acudiguem tots, nosaltres hi serem. Esperem el vostre apoio, el partit més important de la temporada, el dia 16. Ho esperam. Ho esperam.